desaparició de les abelles de la mel. Bon dia, des de fa uns quants anys les colònies de les abelles de la mel s'estan reduint i estan desapareixent. Això és un problema perquè són les que transporten el pol·len de flor en flor, és a dir, realitzen la major part de la pol·linització de les plantes en flor. Les plantes en flor es reprodueixen sexualment. El pol·len ha d'arribar al pistil i es produeix la fecundació. Quan el pol·len ja ha arribat al pistil, forma un tub que baixa fins als òvuls i els fecunda. A continuació es desenvolupa la llavor i el fruit, que és quan la flor es marceix i el pistil augmenta de mida. Finalment, el fruit es posa madur, cau a terra a sobre i la llavor germina. No es coneixen totes les causes de la desaparició de les abelles. Una d'elles és l'àcar varroa destructor. És un àcar microscòpic que les infecta i les mata. Un altre motiu és que els agricultors posen plaguicida i mata els insectes perquè no es mengin els seus cultius. La desaparició de les abelles pot provocar una pèrdua de la biodiversitat, ja que està en perill la reproducció de moltes espècies vegetals i, en conseqüència, molt animal.